Si veu ser aquí el diumenge passat, veu escoltar que hem tornat a Mateu. A vegades es diu Mateu, un altre cop Mateu. Queda un diumenge més i el següent, Setmana Santa. I tornem amb aquestes històries senzilles, però poderoses, aquestes paràboles, on Jesús ensenya el creixement del seu regne, que és el que va predicar el Rubén la setmana passada, el creixement del regne, un gra de mostassa i una massa que fermenta tota, sí? Però que ens parlen d'aquest evangeli. Bones notícies que no es poden separar amb la creu, la bona nova de com el llevat fa créixer tota la massa. I Jesús avui els hi diu als deixebles, abans de començar, si han entès totes aquestes coses. I ja us poso ja en context per dir-vos que és important que totes vagin juntes. Si jo us dic que una mica de llevat fa créixer tota la massa, algú podria dir que, doncs llavors el regne dels cels és per tothom. Al final tota la massa quedarà fermentada. I després veurem que el regne dels cels també és com un tresor i com una perla de gran preu. Però el que avui veiem és que en el regne de Déu no té lloc la maldat i que qui rebutja Jesús serà rebutjat. I ho hem llegit amb una analogia de pesca, de peixos, sí, amb una paràbola. Llavors, t'agradi sentir-ho o no, Jesús reconeix que no tothom formarà part d'aquest regne i que de manera molt relacionada aquestes persones no han tingut orelles per escoltar el que està dient. Llavors, avui el que acabem de llegir ens parla del judici de l'Evangeli, sí? La xarxa i l'amo. Llavors, tant la paràbola que ve en el mateix capítol, si el llegiu, del blat i la zitzània i la cizanya, com aquesta paràbola de la xarxa, Jesús ens parla del final dels temps, d'un judici final, cosa que no ens agrada parlar, però un judici final. I una clara separació entre els que formaran part del regne i els que no. Sí? Llavors, clar, si parles al Rubén la setmana passada, no sé qui va ser aquí, d'un llevat que fermenta tota la massa, doncs pots pensar, no?, que llavors tothom està inclòs en el regne de Déu. Com si Jesús, mentre parlava, volgués aclarir, mira, però t'haig de dir una cosa més, sí? Llavors, abans de passar-nos de frenada, hem d'anar amb compte de no sobredimensionar una paràbola. Una paràbola té una intenció, té una moraleja, té un ensenyament que Jesús volia donar i no el podem utilitzar per dir, vinga, amb aquesta ho explico tot. Llavors, és quan les encadenem, Església, si connectem totes aquestes paràboles que podem desentranyar el que Mateu pretenia mostrar sobre els seus lectors jueus, sobre el que Jesús volia dir. Llavors, només l'Evangeli de Mateu, i això és l'interessant, inclou aquesta paràbola de la xarxa i l'analogia de l'amo. No la trobareu ni a Marc, ni a Lluc, ni a Joan. Jesús tanca, de fet, aquest capítol de paràboles parlant d'aquesta xarxa i aquesta analogia d'un amo d'una casa que treu uns tresors vells i nous. I això només ho fa Mateu. Per tant, Jesús explica una paràbola més, que és l'última del capítol, i després acaba amb una analogia, que serveix com una conclusió, d'acord? Llavors, avui veurem 2 punts i una conclusió. La paràbola de la xarxa, explicarem aquesta paràbola de la xarxa, l'analogia, aquesta analogia d'un amo d'una casa, i acabarem amb una conclusió que té una aplicació avui pràctica. Llavors, aquesta intenció és pràctica, per tant, avui, Església, ve la primavera, que la sang altera, us posaré feina, deures. Haureu d'aixecar la mà, sí? Molt bé, doncs comencem. La paràbola, l'analogia i una aplicació. Molt bé, Església. I llegim els versets 47 al 48, que el regne dels cels és com una xarxa calada dins el mar que replega tota mena de peixos, ¿vale? I quan va ser plena, la van arrossegar a la platja, es van asseure i van començar a destriar els peixos bons, sí? I els dolents fora. Llavors és una paràbola força dura. No sé si vens de context d'Església, no, si l'has llegit o no, però ens hem d'imaginar què està passant. Llavors, quan ens diu una xarxa calada dins el mar, literalment la traducció en castellà seria una red barredera, ¿vale? Llavors ja fa 2 anys que vam predicar aquests versets i també us vaig explicar que jo soc del Maresme, sí? Llavors de petit amb l'escola del mar, la meva escola es deia l'Escola del Mar, doncs imagina't, però és a Vilassar, ens portaven a Arenys de Mar, que hi ha un port, i no és un port d'aquests d'avui dia que tots són llates de gent rica, és un port de pesca a Arenys, encara hi ha vaixells que van a pescar, sí? I ens van portar en vaixell
un passeig i tal, però jo recordo, no sé vosaltres, potser vaya profe, alumne, ens van donar un dossier xulíssim. Saps que et donen un dossier que dius tinc ganes d'omplir-lo, de lo xulo que és? No t'ha passat mai, Damaris? Doncs és un dossier molt xulo i ens van donar un dossier que l'havies de completar. I amb els dibuixos de com es pesca, de les xarxes, el palangre, alguns amb un escap, superxulo. I recordo amb els meus amics que se'ns va quedar molt clar quines tècniques de pesca es fan servir i quines eren bones i quines eren dolentíssimes. Llavors hi ha una pesca que es diu la pesca d'arrossegament, que és el pitjor del món. La pesca d'arrossegament és a saco, sí? La temible pesca d'arrossegament. És un mètode de pesca que s'utilitza, el que es fa és arrossegar una xarxa de pesca enorme i molt forta perquè no es trenqui pel fons del mar. És efectiva? Sí, és molt efectiva, però es carrega al fons marí i atrapa tot tipus de peixos. No els que tu vols pescar, sinó tot el que pilla. Els que vols i els que no vols. Això és l'arrossegament. I això, l'Església també es feia servir en època de Jesús. Sí? Una red calada al mar, ben al fons, l'arrossegues i després fins a la platja. I el que hagis tret, vés a saber el que havien tret. Sí? Llavors recordo amb els meus amics, amb els companys de classe, que ens va agafar molta consciència de ui, pesca d'arrossegament dolenta. Sí? I la imatge que Jesús dona és d'aquest tipus de pesca. Ens dona una imatge d'una xarxa que es deixa anar al fons per recollir peixos i després s'arrossega fins a la costa. I ja es feia servir fa 2.000 anys. De fet era habitual, era semblant al que em van ensenyar a mi a Arenys fa 25. És guai. Sí? Llavors a la paràbola se'ns diu que es connecten els dos extrems, saps? Fins que es lliguen, posen un pal en un arbre i es tiren a la platja. Llavors literalment el que es feia després es veia que hi havia la captura, t'asseies i destriaves. Clar, si ho has agafat tot, després has de destriar. Però això és molt més còmode que només pescar els peixos, sí? Ja triarem després que només pescar els peixos que t'interessen. Llavors, el que es feia era llançar el peix que no es podia vendre o que no es podia menjar, perquè hi ha peix que no es pot menjar, església, o que era verinós, per exemple, o que era massa petit, o que era massa gran, no crec, o perquè alguna raó no era dolent o no es venia, sí? Llavors, en els propis versets 49 i 50 interpreta aquesta paràbola, diu: així serà la fi del segle. Els àngels sortiran i triaran els dolents d'enmig dels justos i els llançaran al forn de foc. Allà hi haurà el plor i el cruixit de les dents. Llavors, església, això és fort, Però la intenció d'aquesta paràbola no és parlar de com s'ha de pescar a la gent. Sí? A saco. I si et carregues el fons marí és igual. No, la pesca no és la imatge. La imatge és la tria, enteneu? La imatge de la paràbola és aquesta tria. Un pescador fent tria de peixos bons i posant-los en un cabàs i llançant a fora els dolents. I a mi personalment em costa. A mi em costa. Reconec que això d'obertament reconèixer que hi haurà plor i cruixit de dents etern per tots aquests que no entrin en el regne de Jesús em fa remoure per dins. A vosaltres no? A mi em fa remoure. Clar, potser algú de vosaltres reconeix que això són bones notícies i resulta que ho són, però no ens hauríem d'alegrar pel patiment etern d'alguns, no? Potser ens ha de portar a l'acció. És com que a l'hora de compartir la nostra fe ens avergonyim d'això una mica. Li has de dir a algú que, sí, que se'n va a l'infern. Si vol. És difícil. No obstant, església, si realment ens endinsem en la traducció literal del text, veiem que hi ha bones notícies i que això no parla de la gent que no ha crescut en Jesús. Com? La traducció veiem que hi haurà un càstig, però aquí, en aquesta paràbola, si més no, Jesús no està parlant d'aquests, els meus amics que estimo i que encara no coneixen a Jesús i els estimo, que estan perduts, sinó un altre tipus de persona. Més aviat, Jesús parla en termes del Nou Testament i de l'Església i diu: els àngels sortiran i triaran els dolents, al tanto, d'enmig dels justos. Els dolents d'enmig dels justos. I utilitza la paraula grega mesos, que significa al mig, sí? Abans de la paraula just. Així que la traducció literal és que els àngels vindran i separaran els malvats d'entre els justos. Ui, no sé si això és més greu encara. Pots dir, per què és important això? Bé, doncs posa't en context. El regne dels cels és semblant a...
Jesús vol traspassar idees preconcebudes de la gent que escoltava i que tenien molt clar, sí, que com els hi havien dit a Moisès, ells eren els del pacte, ells eren el poble de Déu, i que Déu vindria a alliberar-los i que ells estaven a dins del sac. Ells eren el poble de Déu. Llavors, Jesús està atacant aquest asiento asegurado en el regne dels cels. M'enteneu? Jesús està atacant a la gent que creu que té dret a tenir un espai i un seient. Aquest poble escollit, autoproclamat defensor de la fe. Jesús ataca a qui no reconeix la seva necessitat. I això és una cosa que Jesús fa una vegada i una altra. Em seguiu? Jesús aclareix una cosa que és òbvia, que és: vosaltres tranquils, que no hi haurà gent malvada en el regne del cel. I tu penses, vale, té sentit. Així que el que està mostrant és una tria, sí, un judici abans d'això. El regne del cel no és pel perfecte, escolteu. El que segur que no és el pel que s'ho creu que té el seient assegurat. Ho enteneu? Pel que es creu que dona la talla. Aquest no hi té cabuda. I els comentaristes apunten al fet que Jesús està parlant d'aquest llenguatge del regne, com de l'Església. Jesús acaba les paraules ja pensant en aquest regne que està establint amb els seus deixebles fins al dia d'avui. Llavors, el que està passant aquí és que hi ha tot tipus de peixos nedant i barrejant-se amb els justos de l'Església. L'Església visible, física, avui. Que hi ha gent dins de l'Església que serà recollida en graners, en cabassos, però també hi ha gent a l'Església que serà cremada o rebutjada com el peix dolent. Pots pensar que això és fort, que aquí a l'Església tots som ciutadans del regne. Espero que sí. Però és veritat que dins l'Església hi ha molta gent que haurà de ser triada com un pescador tria el peix bo o dolent, no creieu? I recordo quan era adolescent que en una nit fora d'un campament cristià ens van portar a casa d'algú i és com nit de pel·li. I clar, no podies veure una pel·li de tiros, perquè eren tots creients. I ens van posar una pel·li, suposadament creient, no sé si és creient, no me'n recordo ni de gaire, Left Behind, no? Dejados atrás. I no me'n recordo de res de la pel·li. I no sé si era la 1 o la 2. Però algú l'ha vist? Sí? Són bones? Vale. Llavors, tinc la sensació de que estaria bé veure-les, però no estic segur que siguin bíbliques o que valguin la pena. Però la pel·li Dejados atrás, jo me'n recordo, jo em vaig dormir, vale? Estava cansat d'un campament, llavors em vaig quedar dormint. Però jo recordo la imatge de... És com el rapto, no? I recordo la imatge d'una església, un pastor predicant, passa el rapto, la meitat de l'església fum, i es queden 4 gats en els bancs. Però saps què és el pitjor? Que el que està parlant tampoc se'n va. I se n'adona. No és còmica, la pel·li no és de risa. Llavors, Església, hem de reconèixer que això ens pot fer gràcia. Però posem-nos seriosos. Pots actuar cristianament, pots venir a l'Església regularment, pots pregar regularment, i hi ha gent que es pot pensar que és cristiana, però al final del dia no ho és. Perquè no són conscients de si mateixos. Estan enganyats. Semblen blat, sí, però són cizanya. I això són paraules dures, però no ens hauria de sorprendre, perquè estan a les Escriptures. Deixeu-me que llegeixi Mateu, no cal que ho busqueu. Mateu 7:22, el propi Jesús diu: molts en aquell dia diran, Senyor, Senyor, no vam profetitzar en el teu nom, i en el teu nom vam expulsar dimonis. És que aquest verset a mi I en el teu nom vam fer molts miracles. I llavors els declararé, mai us he conegut. Aparteu-vos de mi els que obreu l'iniquitat. A vegades pensem en cristians nominals, no? Cristians que, escalfen el seient però no són creients. Però aquí està parlant de gent que fa profecia i fa miracles. Església, això... Clar, tu quan mires no sé si algú de vosaltres té temps per mirar pel·lícules, sèries... És com que la gran majoria de sèries venen dels Estats Units, no, nois? De Hollywood. I jo m'he criat, per exemple, no sé si és bo o dolent, veient, per exemple, el Simpson. I estic fart de veure caricaturitzades persones creients, que són creients nominals, però que no són creients, i estem farts de veure-ho, sobretot als Estats Units. Que és el mateix que si aquí a Espanya agafes la gent catòlica dels anys 80 o fa 20 anys. Tothom ho és, però ho és realment? Existeix, el de cristià nominal? Estem farts de reconèixer que això és com normal. Però, Església,
En aquests versets Jesús no parla d'aquests cristians nominals, són persones que estan fent ministeri fins i tot. I Jesús diu, mai us he conegut. Llavors, Església, una cosa és clara, i és que un pescador que arrossega la xarxa a la riba i es posa a destriar peixos, distingeix perfectament un peix d'una sardina, un peix dolent d'un tros d'alga, enteneu? D'un peix de roca, del que és una dorada, del que és un llobarro, ho enteneu? No té cap problema un pescador per distingir un tipus de peix, ho enteneu? És bàsic. Un peix que no es menja no el vendrà o no se'l menjarà. Llavors és com que Jesús està dient, tu tranqui, que aquí la tria està clara. Un peix, per fer fora i descartar, es veu molt clarament si ets un pescador i estàs a la riba. Potser sota l'aigua no. El Senyor diu a Isaías, aquest poble s'apropa amb la seva boca i m'honora amb els seus llavis, però el seu cor s'ha allunyat de mi. Isaías 29. Podem honrar Déu amb els nostres llavis, però els nostres cors poden estar ben lluny. I això m'ho he de predicar a mi, Església. I a tots els que servim d'alguna manera a l'Església. Així és com hem d'entendre aquest passatge. Un peix no coneix la seva pròpia naturalesa. Però un pescador té zero dificultat per destriar un peix bo d'un peix dolent quan la xarxa està portada a la riba. Em seguiu? I això són bones notícies. Pels pobres en l'esperit, pels que ploren, pels que cauen als peus de Jesús, pels que anhelen el regne no per treure'n profit, sinó per entregar a canvi tot el que tenen i tot el que són. I la setmana que ve veurem que n'hi ha un que troba un tresor en un camp i ven tot el que té i compra aquell camp. O ven tot el que té per una perla. Hi ha persones que han venut amb goig tot el que tenen per comprar això tan preciós i valuós. I Jesús els hi diu, heu entès totes aquestes coses? I no podem mirar una paràbola sense mirar les altres. I aquesta paràbola ens porta a Jesús dient, doncs el regne dels cels també és semblant a... I ens porta al segon punt. Jesús els pregunta si han entès això. I sabíeu que els deixebles eren la majoria pescadors? Mateu no, era recaptador d'impostos, però... I si tu els hi fas una analogia, una paràbola de pesca als teus deixebles i després els hi preguntes si l'han entès, doncs et respondran que sí, no? I Jesús els diu, heu entès aquestes coses? I què li responen? Sí, Senyor. I els hi digué, doncs per això mateix, tot escriba instruït, estem en el punt 2, dels cels, és semblant a un amo de casa que treu del seu tresor coses noves i coses velles. I Església, aquest és el punt central del text. Heu entès aquestes coses? Sí. Per això tot escriba és com un amo de casa que del seu tresor treu coses noves i velles. M'heu entès? Sí. I Jesús salta amb aquesta analogia. Per això els escribes treuen coses noves i velles. I a mi em sorgeixen unes quantes preguntes, S'està referint Jesús a la seva manera de parlar? Parlant en paràboles? Heu entès tot això? Sí. Doncs per això els escribes traiem coses noves i coses velles. Com dient, per això faig paràboles. Estic dient coses noves a més de predicar la llei antiga. Sabeu? Estic innovant. És això el que està dient Jesús? Hi ha una altra pregunta que em sorgeix que és això una conclusió als deixebles de com ho han de fer ells d'ara en endavant? Anem a veure. Abans de res, sembla que Jesús està parlant només als deixebles, als apòstols, perquè hem sentit, i no tota la multitud, perquè hem sentit abans que els havia despedit. Llavors semblava que ara només era a casa amb els deixebles. Llavors és específic pels seus deixebles, d'acord? I això ja ens tanca una mica aquestes paraules de Jesús. No van a una multitud, van als seus deixebles. Quan els hi pregunta, heu comprès tot això? Sembla tenir especialment en ment totes aquestes paràboles que ha anat dient en aquest capítol, que ha estat ensenyant. I en segon lloc, a la resposta de sí senyor, no vol dir que Jesús cregui que ho han entès plenament, ni que ho hagin entès plenament, ni que Jesús es pensi que ho han entès perfectament, però al Jesús seguir endavant s'entén que almenys fins a cert punt aquestes persones havien entès del que parlava de Jesús i havien entès com funcionava el seu regne. Em seguiu? Llavors se sobreentén que Jesús
ha dit suficients coses i accepta el seu sí, ho hem entès. D'acord? I em sento tentat a pensar, Església, que potser Jesús fa una analogia final precisament perquè eren pescadors. Sabeu allò que quan et parlen d'una cosa que ja coneixes no pares atenció? Saps? Potser els deixebles no havien anat més enllà. I potser Jesús havia vist, no tinc ni idea, no ho sé, però potser Jesús havia vist que havia parlat de moltes paraules i quan havia fet una paràbola amb la xarxa al pescador, tots els deixebles havien dit: clar, home, això es fa. Tu quan agafes la xarxa destriem. Havien anat més enllà els deixebles? Em sento tentat a pensar que potser aquesta analogia final és precisament perquè eren pescadors. Jesús utilitza una història de pesca. Que bé. Pensa en alguna cosa que dominis. Alguna cosa que sigui poderosa per tu. Les paraules de Jesús potser tenen a veure amb allò que diu el verset 12, que el qui té li serà donat i tindrà en abundància, i el qui no té, fins allò que té li serà pres. Però Església, en tercer lloc, i més important, Jesús diu, per això tot escriba instruït en el regne dels cels és semblant a un amo de casa. Mireu, fan falta escribes instruïts en el regne dels cels. Per això tot escriba instruït és semblant a un amo de... Jesús es va passar la seva vida criticant els escribes i fariseus. Esteu d'acord amb mi? Em seguiu? Es va passar la seva vida criticant els escribes i fariseus. Però aquí parla d'un escriba instruït en el regne dels cels. Llavors, d'alguna manera existeix alguna cosa bona que és un escriba instruït en el regne dels cels. Qui és aquesta gent? Doncs està parlant als deixebles, però d'alguna manera és una crida per tu i per mi, a ser escribes instruïts en el regne dels cels. I això ens porta a l'aplicació i als deures que tindrem. No només per pastors i per líders. Sabeu per què? Perquè potser Jesús no està pensant en un escriba com el que tu tens al cap. No et pots convertir en un escriba de Jesús a no ser que siguis escriba instruït. Per ser escriba, primer has de ser instruït, Església. Per tant, per ser escriba, primer has de ser com aquella gent que estava escoltant, que eren deixebles. Em seguiu? Quan Jesús es refereix a tot escriba instruït en el regne dels cels, està indicant que els que ensenyen primer han de ser ensenyats. Per ser precisos, que els que discipularan a altres primer han d'haver estat deixebles ells mateixos. Jesús fa referència específicament a aquests que han sigut discipulats per ell mateix, els que han arribat a comprendre i viure els misteris del regne. Havent estat deixebles, són capaços de discipular els altres. I això és el que veiem a Fets, al llibre dels Fets. Per tant, això té una implicació immediata per aquells deixebles de Jesús, però també implica a tots aquells que seguim aquells passos. Són escribes del regne en un sentit especial, els deixebles, però hi ha un sentit en què tots som cridats a ser escribes instruïts d'aquest regne del cel. I això ens porta a aquesta analogia, en últim lloc. Jesús diu que aquests escribes són com un amo d'una casa que treu del seu tresor coses noves i coses velles. Què creieu que vol dir això? Hem de tenir en la ment la funció que té un escriba. I la funció que tenia un escriba, i fins i tot llavors, és una funció d'ensenyament, és una funció de discipulat, és una funció de testimoni en el regne. Aquesta és la funció d'un escriba. Llavors, quan Jesús diu un escriba és semblant a un amo de casa que té del seu tresor coses noves i coses velles, què vol dir això? Doncs Jesús ens demana seguir el seu exemple. Ser escribes amb un missatge que inclou coses noves i coses velles. Seguir l'exemple de Jesús amb un missatge que inclou coses noves i coses velles. I algú dirà, ui, al tanto. A l'Evangeli no se li pot afegir res, no? Això no és una actualització o un parche de la llei antiga, Però Jesús, perquè Jesús mateix digué, us en recordeu a Mateu 5, no he vingut a abolir la llei, no he vingut a abolir, sinó a complir. Fins que passi el cel i la terra, ni una jota ni una titlla no passaran de la llei, Llavors, què volen dir aquestes coses noves? Aquestes coses noves són visions extraordinàries que porta del regne del cel. Aquestes coses que ell va realment fer veure com la part de sota, més gran encara d'un iceberg, de la llei de Déu. Aquestes coses extraordinàries sobre el seu regne.
Allò vell és la saviesa dels segles amb aquestes històries antigues, aquestes esperances d'Israel. Però l'Evangeli que ell ens porta, i l'Evangeli que Mateu està preocupat d'explicar a aquests jueus, consisteix a unir aquestes dues coses. Arrelant el que és nou, el que és profund, amb el que és vell, i permetent que el que és vell s'expressi de manera fresca, emocionant, com el que és nou. Repeteixo, l'Evangeli que ens porta consisteix a unir les dues coses. Arrelant el que és nou en el que és més profund, amb el més profund del que és vell, perquè són dues coses unides, permetent que el que és vell s'expressi de manera fresca, emocionant. Sabeu per què, Església? Perquè les històries, i tots ho sabeu, els nens ho saben, les històries poden traspassar les nostres idees preconcebudes. Ja ho vam dir fa 2 anys. Perquè la llei apuntava aquest Jesús, però tanta gent la va malinterpretar. Perquè tota l'Escriptura proclama l'esperança d'un Salvador, però resulta que aquest rei no seria un rei amb espasa, sinó que seria un rei humil, un servidor que s'entregaria per morir. Perquè el Salmó de la muntanya, per exemple, posa el món al revés, però no contradiu ni una coma de la llei, sinó que la travessa fins l'arrel. Llavors, potser Mateu, Església, està dient en veu alta que aquesta és la seva pròpia visió especial de com hauria de ser un escriba cristià. Sabíeu que Mateu era de les poques persones o dels pocs deixebles que sabia escriure i llegir? Llavors, ell té molt en ment com ha de ser un escriba cristià. No sé si teniu el context, però Mateu era recaptador d'impostos, es va vendre als romans, però venent-se als romans volia dir que sabies... O sigui, ja era una persona adinerada, més o menys, dins del context jueu, perquè sabia llegir i comptar i fer números. I es va vendre als romans per agafar els calés dels jueus i donar-lo als romans. Era dels pocs deixebles que sabia escriure, llavors ell tenia molt en ment com ha de ser un escriba cristià. Mateu havia estat un publicà i havia reclamat impostos als seus germans per donar-lo als romans. I hem tornat ara a Mateu, aquest Mateu després de Malaquies. Ja en tinc prou, Vladi. Jo dono gràcies a Déu perquè ens ha permet llegir Mateu, però ja en tinc prou de Mateu. Pues jo estic agraït perquè l'hem pogut recórrer en profunditat i sense pressa. Sabíeu que varis comentaristes marquen aquest capítol i fragment com el centre de l'Evangeli de Mateu? No dic el centre com el més important, perquè Mateu relata la mort i resurrecció de Jesús. Llavors no és el més important, però sí com un centre, com quasi bé una meitat, en el sentit de que Mateu ho escrigui com una descripció del seu llibre, en el qual, precisament, Mateu s'obsessiona, en el bon sentit, i ens regala a tu i a mi aquesta combinació preciosa d'antic i nou, de citar profetes i parlar d'aquest nou regne de Jesús. I això és el que ens sorprèn i ens meravella una vegada i una altra. Mateu escriu i endreça el seu llibre, com li dóna la gana, no cronològicament, pensant en això. Pensant en, mireu, això és un tresor vell, però també us ho porto d'una manera nova. Us en recordeu que Mateu escriu el llibre intentant recordar al lector els 5 llibres de Moisès, el Pentateuc? Però el llibre és nou, és explosiu. És parlar d'aquest Jesús com el nou Moisès, com un nou sacerdot. Sí? El Sermó de la muntanya acaba i diu, i s'esdevingué que quan Jesús acaba totes aquestes paraules, les multituds s'admiraven del seu ensenyament, perquè els ensenyava com qui té autoritat i no com els escribes. Mireu, Església, Mateu cita els profetes una vegada i una altra. Connecta tresors antics amb tresors nous. Jesús i el seu missatge pretenen sobresaltar-nos i sorprendre'ns. Són idees revolucionàries. Però el que és més xocant és que quan ens freguem els ulls veiem que tots aquests esdeveniments en realitat són el compliment d'una cosa que havia estat dita fa milers d'anys. Per tant, diu Mateu alguna cosa nova? Les dues, sí i no. I això ens porta a una conclusió. I si és així, cal prendre una decisió i prendre-la urgentment. I ja estem a l'últim punt, la conclusió. I la conclusió de tot això és pràctica, Església. L'Evangeli no és una idea religiosa agradable que puguis explorar quan tinguis 1 o 2 hores lliures. No és un objecte atractiu en un museu que pots visitar i mirar amb admiració la propera vegada que vinguis a la ciutat. És com un tresor antic, perquè clar, un amo treu tresors antics, i els tresors antics, jo quan vaig llegir tresor antic vaig pensar, tresor antic igual a no tresor.
Mireu, m'encantaria trobar un tresor, Marta, pirata fent submarinisme. Un tresor pirata fent submarinisme. M'encanten els pirates i m'encanta el submarinisme, m'encanta l'aigua, i si el trobés, segur que el seu valor no pagaria ni l'expedició que he necessitat per anar a buscar el vaixell submergit. Amb sort, el govern britànic, Església, em pagaria uns bons calés per posar-lo en un museu. O potser me'l confiscaria directament. Llavors, un tresor antic té valor? Si trobes una moneda d'aquelles, bueno, sí, el té per col·leccionista, però jo crec que un cofre no em paga a mi la hipoteca. No ho sé. L'Evangeli no és així. És com un fabulós tresor sense data de caducitat. No sé, és que les pessetes ja no valen. O ets molt, molt antic i ja val molt car. Sí. És com un fabulós tresor, l'Evangeli. Te'l pots emportar si vens tot el que tens i compres el camp on es troba, sense caducitat i amb urgència. Mireu, la decisió sabeu per què és urgent? Perquè el món no està donant voltes en cercles. I això és el que ensenyen moltes religions, i moltes filosofies, reencarnacions, segones oportunitats. El món té pressa. Em sap greu, però hi ha un pla de Déu que segueix endavant i té un fi, i segueix endavant. Va en línia recta cap a una meta. I jo et diria que va molt de pressa. I han passat 2000 anys. Enteneu que el pla de Déu va endavant, no va en cercles? Per tant, la decisió és urgent. El pla de Déu segueix endavant, segueix el seu curs. La vinguda de Jesús es va iniciar... la vinguda de Jesús i els profetes. Tot plegat, la història de Déu va iniciar un judici final que havia d'arribar. La meta, la metxa, està encesa. Em seguiu? Mentre ensenyava i vivia, el món es va dividir bruscament en dos. Entre els que van caure als peus de Jesús, els que segueixen caient als peus de Jesús i els que s'han resistit, es van resistir i rebutgen i rebutjaran el seu evangeli. I aquest procés encara continua, Església. I ho farà fins al dia en què Déu refaci el món sencer amb la seva justícia i veritat. I sí, molts seran trobats com a peixos dolents que els pescadors es van veure obligats a llançar. Tu creus que el pescador es volia llançar fora? Quan treu la xarxa, el pescador desitjaria que no hagués de llançar peixos fora. I aquí ve la intenció d'aplicació. Església, no hi ha regne de Déu, no hi ha evangeli sense l'evangeli de la creu. Sense l'obra de Crist a la creu, el regne no té cap sentit. Llavors, la meva pregunta per tu, i aquí ve l'aplicació pràctica, és: ets un escriba instruït en el regne dels cels? Si ens escoltes avui i no ets creient, estàs buscant a Déu. Jesús primer et diu, primer has de ser deixeble. Meravella't i rep el tresor de l'Evangeli. Primer has de ser un deixeble instruït. Jesús, Déu fet home, va venir al món per rescatar-te a tu i a mi del nostre més gran enemic, el nostre propi pecat, i alliberar-nos de l'esclavitud de la nostra maldat. I va morir a la creu per pagar pels nostres pecats. I avui prendrem el Sant Sopar i farem nostre aquest sacrifici de Jesús. Perquè tothom qui el rep i cau als seus peus tingui un tresor que no caduca. Jesús t'impulsa a ser escriba en el teu regne, que treu els tresors que tens, vells i nous. I Església, deixeble de Jesús, les paraules d'aquest capítol a nosaltres ens interpel·len a dos nivells. Deixa'm dir-te dues coses i anem acabant ja. La comprensió sense acció és estèril. Pots ser un escriba ensenyat, però la comprensió sense acció és estèril. I després, l'acció sense comprensió, jo et diria que és inútil, esgotadora i no sé si contraproduent. L'acció sense comprensió és inútil, esgotadora i contraproduent. Quan meditem sobre les històries de Jesús i pensem en el que significaven, jo et pregunto, què podria significar avui ser un escriba preparat en el regne dels cels? Un escriba instruït. A tu també et diu, t'has de deixar ensenyar i discipular per Jesús. El meu regne és tan preciós. Quan el trobis i amb goig seràs un ambaixador, un escriba. Jo he vingut per donar-vos vida i vida en abundància, va dir Jesús. He vingut per donar la meva vida per vosaltres. Vine i confia. Llavors, com podem estar segurs
en la nostra manera de pensar, de parlar i de viure, que estem arrelats en allò antic i alhora donem un fruit nou i fresc del regne de Déu. Església, aquest crida el Senyor avui. No vull seguir parlant. Aquest crida el Senyor avui. Aquesta és una bona pregunta en a fer-nos en temps de Quaresma. Mireu, en aquest temps de Quaresma, nosaltres els evangèlics no hi dediquem gaire temps a aquest temps, però sovint parlem de les coses, o els cristians parlen de les coses a les que Déu ens crida a renunciar. Esteu d'acord? És com un temps de renúncia, preparant-nos. Però, i a què em crida el Senyor a ser o a fer? Mira, jo et dono una idea, ¿vale? Dono gràcies a Déu per una església, ¿vale?, que inverteix i posa els seus diners en coses que tenen a veure amb escribes, en coses que tenen a veure amb coneixement. I somio, perquè aquesta setmana he tingut molta febre i he somiat, he delirat, somio en una església que compartim, que regalem i que traduïm al català o al castellà llibres. Església, material d'altres creients, escribes instruïts en el regne que han elaborat i que mostren tresors vells de manera fresca i nova. La setmana de Sant Jordi s'ajunta amb Setmana Santa. Així que, Església, l'aplicació per tu és dona, compra, regala llibres. I saps què? Per tu et dic, llegeix. Llegeix llibres. De fet, et dono 3 idees específiques. Idea número 1. T'animes a formar un equip per traduir al català contes, devocionals o llibres que són tresors nous de coses velles del regne? Crec que això s'alinea molt bé amb la nostra missió com a església a la Barcelona del segle XXI. Jo personalment vull invertir en això. De fet, tinc 3 coses que m'agradaria traduir, perquè em semblen precioses i m'agradaria que estiguin traduïdes al català, perquè hi ha molt de material en anglès, hi ha molt de material en castellà, però i en català. M'ajudes a fer una passa en acció? Vivim en el 2025. Algú li té por a la intel·ligència artificial? La podem fer servir pel regne de Déu? Podem utilitzar tresors nous pel regne de Déu? També somio en alguna intel·ligència artificial entrenada per poder potser escoltar en català i traduir i escriure bé per les persones que no han pogut venir, o traduir bé de l'anglès. Idea número 2. T'animes a muntar una taula de llibres a Sant Jordi? Requereix logística, T'animes a... Fa temps que no ho fem, abans del Covid, pels que no sou, muntem a Sant Jordi. Nois, Sant Jordi. Important Sant Jordi. T'animes a muntar una taula de llibres? Tenim molts tresors sempre allà a la taula. Avui no hi són, no hi és el Juan Pablo. Juan Pablo, on ets? Els traiem fora, a Barcelona, a Sant Cugat, a Terrassa, i si no, et pots unir a una altra taula de llibres o persones que tenen una taula de llibres? I ara aquí fem propaganda, església. M'estic allargant, però és que és molt pràctic, això. Coneixes el llibre El cor de la ciutat, que va escriure el Xavi Memba i el Rubén? Coneixes el llibre El cor de la ciutat? Per què no busquem caixes, que en tenim, crec, encara, on tornem a imprimir i en regalem? L'has llegit? Llegeix-lo perquè et prometo que t'animarà a regalar-lo. Has llegit el llibre de la Pepita? Avui ha marxat. Doncs anava a dir-li a la Pepita, li he dit al principi, fem una segona tirada. M'han xivat que el Dani ha escrit un llibre, La fuga. Dani, l'imprimim? El regalem? Idea número 2. Muntem una taula? Regalem llibres? Idea número 3. I la més important, potser. Escribes instruïts. Considera fer-te un escriba modern i uneix-te a l'equip de mestres d'escola dominical. Petits, grans, m'ajudes a mi amb els adolescents? És impressionant. Amb la Carla, amb l'Aaron. Aaron, ja ets adolescent, 13, ets adolescent oficial. Sí? Felicitats. M'ajudes? Estem parlant dels valors del regne, amb ells. I amb el Miquel. Doncs parla amb mi o parla amb la Laia. T'he donat 3 idees. Crec que en tens suficient. Em pots escriure. Potser farem una enquesta al WhatsApp. T'animes a ser un escriba instruït en el regne? A treure tresors nous? Doncs dono gràcies a Déu per totes les persones que ja ho heu fet, pels mestres que treballen, per fer servir material, per traduir-lo i perquè el que escolten els nens estigui arrelat en l'Evangeli i siguin també tresors nous.
Busca aquests tresors, crea'ls, enginya-te-les, tradueix-los i ensenya-los als més petits. Estàs disposat? Jo sol no puc, Església. Si només és un somni delirant amb febre per un virus per culpa del Blai petit, no valdrà la pena, però seguim endavant.